Hola, com estàs? Fa un parell de mesos vam iniciar les emissions de República Televisió i renoi, sembla que hem tocat os a l'espanyolisme més ranci. Ara veureu per què i riureu amb alguns dels més de 800 comentaris fascisto-espanyolistes unionistes que ens han escrit. Mireu, ens han dit: retrasats, payasos, escoria separatista, habla español retrasado mental, nazis, Cataluña siempre será España, arriba España, hijo de la gran puta, independentista de mierda, viva España, vais a pertenecer siempre, queráis o no, esperamos que la justicia la cierre, la cadena, mierda de Cataluña, vasallos amargados, descendientes de todos los pueblos mezclados, fenicios, griegos, judíos, conversos, morochos, mozárabes y demás mierda mediterránea, moro de mierda. Qué pueblo tan sumiso, tan rastrero, tan traidor y tan cobarde. Pena que Ciudadanos y Vox os van a dar jarabe de palo. Esperamos una buena guerra civil, que deseo con todo mi corazón. Una buena guerra aquí en Cataluña, qué gozo. Subnormal. Los CDR, hijos de puta, ajustaremos cuentas, ratas, pero a muerte y sin chivatazos, a muerte los dos. Capullos, intruso, payasos, viva España, hostia, supremacistas, fuck catalaperros, viva Franco, a la puta mierda, viva Inés Arrimadas, la señora que nació en Jerez. Moriréis con DNI español. Hijo de puta, seguro que usted tiene a su puta madre enterrada en la cuneta. Le digo una cosa, la puta esa estará bien allí. ¿Para cuándo un atentado en esta cadena? Dios quiera que no tengas que venir nunca a Madrid para nada y los días que te quedan los pases en Cataluña. Solo le falta el lacito de mierda. Vosotros seguid insistiendo, esperamos no tener que llegar a matar a ninguno. En fi, comentaris com aquests, moltíssims. Els que ens heu deixat comentaris feixistes, xenòfobs, racistes, insults i fins i tot amenaces de mort, 3 concretament, per voler fer una tele que doni veu a l'independentisme compromès, democràtica, lliure i crítica, teniu 2 opcions. La primera, no mirar-la, i podeu seguir amb la vostra trista vida ignorant tot el que no enteneu i que no voleu entendre. La segona opció requereix més esforç. Podeu mirar el programa De la mà de la cultura. És un programa on s'entrevista gent que fa cultura, música, literatura, pintura, amb esforç, amb creativitat i amb molta sensibilitat. Això de ben segur us farà créixer com a persones i com a éssers humans. I segur que amb el temps perdreu les ganes d'anar fent el brètol pel món i anar insultant i amenaçant els que pensen diferent que vosaltres. Els que lluiten i treballen per un món millor, per una república catalana lliure i realment democràtica, per la llibertat dels presos polítics, sí, per ells i per les seves famílies injustament tractades. I potser aleshores us fareu dignes de l'aire malbaratat que respireu. En fi, que no ens feu por, no tenim por, no podreu amb nosaltres. Darrere d'un català compromès i decidit n'hi ha un altre, i milers. Res podrà parar la nostra determinació, res. Per tots els que ens heu donat suport, gràcies. Moltes gràcies. Sou majoria. Amb el vostre suport, tan sobtat i espectacular, subscrivint-vos als canals de YouTube, al Twitter, al Facebook, etc., ens heu enviat un missatge molt clar. Voleu que continuem, voleu que seguim, que no defallim, voleu que ho fem millor, que donem més continguts i de millor qualitat. Amb aquest suport decidit ens heu posat el llistó molt alt, molt més alt del que podíem assumir amb els nostres mitjans quan fa just 2 mesos vam començar humilment a emetre de forma regular. Aquest suport i l'acceptació que ha tingut aquesta iniciativa de República Televisió ens ha posat molta pressió per fer en setmanes el que havíem previst fer en mesos i molta responsabilitat per la confiança que ens has fet. Per això, immediatament vam decidir frenar alguns programes que ja estaven previstos i donar-nos temps i aire per pair aquesta bona acollida i per millorar i respondre adequadament al repte i a la il·lusió i a les expectatives que ens has dipositat. Mentrestant anàvem fent, perquè ja no podíem parar, programes com el Debat Obert, el Cara a Cara i molts d'altres que de ben segur seran del teu grat, estan a punt de sortir. Molts ens heu ofert el vostre ajut. Gràcies. Ara sí, ara és el moment. Un cop consolidat i organitzat el projecte de República Televisió, us encoratgem a que hi participeu. Aquest és un projecte fet per voluntaris, de forma desinteressada. Per això hi ets convidat a col·laborar-hi, bé sigui com a col·laborador o com a soci protector. No t'ho pensis més, visita la nostra pàgina web
Necessitem realitzadors, tècnics de so, d'il·luminació, productors, directors, dinamitzadors, persones com tu que vols fer un programa o que tens una producció audiovisual feta i vols mostrar-la. Tots hi sou convidats. Entre tots ho podem tot. Ara bé, també necessitem diners. Hem de millorar els equips per tal de poder donar millor qualitat. I això és car. I no podem fer-ho sols. Ens cal el teu ajut. No tenim subvencions, ni les volem. No tenim diners públics, ni els volem. No hi ha inversors de l'IBEX 35 ni cap grup de comunicació al darrere de República Televisió. Ni ho volem. Només això garantirà la llibertat i la independència per poder parlar sense embuts. Com he dit abans, aquest és un projecte no comercial, fet des del voluntarisme, i el seu finançament també ha de venir de tu, que ets un català demòcrata, independentista i solidari, que vols opinions diferents de gent diferent que no et prengui el pèl i et parli clar i català. Per tot això, tenim-ho a que ajudis a construir República Televisió col·laborant personalment o fent-nos un donatiu. Et deixo un enllaç aquí, a la i d'informació que surt a la pantalla, perquè amb un clic puguis ajudar-nos. Fent-te soci protector, ajudaràs a construir un trosset de república i un trosset de llibertat. La teva república, la teva llibertat. Participa-hi. Gràcies.